d'alguna manera tots, no, d'aquesta convivència n'hem tret algo positiu. Els més menuts han après a conviure amb les responsabilitats que comporta, doncs, el netejar, el cuinar, no, i el dia a dia d'estar a casa. I els adults, sobretot, hem après a conviure amb les pantalles i amb les tecnologies. Hem sabut treure'ls-hi suc i hem après, no, tots aquells aspectes positius que ens ofereixen el teletreball, les videotrucades, el jugar, el comprar, el navegar per internet. Jo crec que tots hem pogut gaudir o aprendre, no, a gaudir de tots aquells aspectes positius que les tecnologies ofereixen. Evidentment, sense perdre de vista que s'ha de reservar un espai sense pantalles que ens permeti la interacció i el contacte humà.